Els neologismes per derivació són aquells que es formen a partir de l'adjunció d'un afix a una base. Segons l'afix, serà un tipus de derivació o un altre. Si afegim prefixos, serà prefixació, i si afegim sufixos, en direm sufixació. És com muntar un puzzle en el qual afegim diverses peces per crear una forma nova. Com funcionen exactament aquests processos? Els neologismes per prefixació són aquells que es formen a partir de l'adjunció de prefixos com ara anti, micro o poli a paraules com anticrisi, microcrèdit o poliamor. Hi ha algunes preposicions i adverbis que també poden funcionar com a prefixos, com contra a contrabaixista, sobre a sobreexposar o no a no binari no binària. Normalment, els prefixos no comporten un canvi de categoria, és a dir, que no són recategoritzadors. Això vol dir que les paraules noves que es formen a partir d'aquest mecanisme són de la mateixa categoria gramatical que la paraula base de la qual deriven. Per exemple, sobreactuar és un verb derivat d'actuar, que també ho és. En alguns casos concrets sí que hi pot haver un canvi de categoria, per exemple l'adjectiu anticrisi que deriva del substantiu crisi. Els neologismes per sufixació són els que estan formats a partir de l'adjunció d'un sufix a una base, com per exemple isme, itat o ana, a col·loquialisme, sostenibilitat o warholià o arjoliana. No compten com a neologismes els diminutius, superlatius i augmentatius, excepte si afegeixen un significat especial com tovalloleta o gracieta. En el procés de sufixació, sovint hi ha un canvi de categoria gramatical entre la paraula base i la paraula nova. Això passa quan els sufixos en qüestió són recategoritzadors i n'hi ha tres tipus. Verbalitzadors, si generen verbs, adjectivadors, si generen adjectius, i nominalitzadors, és a dir, que serveixen per crear noms. En són alguns exemples ejar, que forma verbs com googlejar, del nom propi Google, ple, que forma adjectius com infumable, del verb fumar, o isme i sió, que formen substantius com col·loquialisme, de l'adjectiu col·loquial, o esferificació, del verb esferificar. Sovint identificareu més d'un procés de formació en una mateixa paraula. Per classificar-los segons el mecanisme de formació, cal fixar-se en l'últim dels processos. Per exemple, neopopulisme, que es forma a partir del prefix neo i la base populisme, que anteriorment s'ha format a partir de la base popular i el sufix isme. En aquest cas, el primer mecanisme és el de sufixació i l'últim de prefixació. El mateix passa amb descarbonització o megacomputadora. Si voleu comprovar que ho heu entès tot, poseu-vos a prova amb els exercicis d'autoavaluació que trobareu a continuació. Podeu escanejar aquest codi QR per accedir a les activitats.